Benvinguts a tots. Som na Paula Aguiló i na Maria Sar. Vos presentarem tota una sèrie de recursos de Moodle que hem emprat per realitzar les classes. A conseqüència de que els programes que abans eren gratuïts ara han passat a ser de Premium, ens hem volcat tot el que havíem fet cap a l'ús de Moodle. I ara na Paula vos presentarà dos dels que hem emprat d'una manera bastant més creativa. Molt bé, comencem doncs. En primer lloc, vos mostraré com hem utilitzat els qüestionaris per fer un breakout. Aquesta seria la pantalla que veuen els alumnes. En aquesta pantalla podeu veure que primer tenen descrita l'activitat que faran i després a continuació tenen repte 1, repte 2 i repte 3. Vegem com ho han fet. En primer lloc, veig aquí que el que hem utilitzat han estat els qüestionaris de Moodle. L'únic que fixeu-vos que tant en el repte 2 com en el repte 3 diuen que no estaran disponibles en un cas fins que no estigui feta l'activitat repte 1 com a completada i en el segon l'activitat com a repte 2 com a completada. Seguim. Aquest seria el qüestionari del repte 1. El que feim és posar-li quan començarà a estar obert i li posam un límit de temps, de manera que sabem al manco quan ens durarà tota l'activitat. Perquè si l'alumne en menys, en aquest cas de 10 minuts, fa l'activitat, ja podrà passar en el següent repte. I si no la fa, en els 10 minuts se li tancarà i podrà passar en el següent repte. En el comportament de la pregunta hem de posar que les preguntes es comporten d'aquesta manera, interactiu amb intents múltiples. A la retracció global li posam que una vegada acabat aquest temps, si han completat el 100%, passen en el repte 2 i aquí està linkat perquè vagin en el repte 2 o si no, els donem els ànims i que continuïn amb el repte 2. Finalment, han d'omplir la complexió de l'activitat. En aquest cas, simplement assenyalant que cal que l'estudiant visualitzi aquesta activitat per completar-la. En el següent qüestionari del repte 2, a les restriccions d'accés li haurien d'afegir que cal que el primer repte estigui completat. Per tant, d'aquesta manera, el repte 2 no se podria fer si no s'ha completat el repte 1. I això vol dir haver contestat bé o que hagin passat els 10 minuts. Aquí teniu la pregunta que feim en el repte 1. Aquí hi ha el test de la pregunta, després tenim la resposta correcta i la retroacció en cas de resposta correcta. Finalment, hem d'omplir els intents múltiples. Els intents múltiples permetran a l'alumne comprovar si té fet bé la resposta i en cas que no estigui bé, li donaran una pista. En aquest cas, fixeu-vos que hem posat fins a 4 pistes. Com ho veu l'alumne? D'aquesta manera. Tindria que fer un càlcul, en aquest cas, imagineu-vos que fas càlcul i el càlcul és incorrecte. Llavors, ell pitjarà el comprovar i, com podem veure, li surt la primera pista i té l'opció d'iniciar un altre intent. Si ho posa bé, imagineu-vos que dona bé la resposta, i llavors, quan posi comprova, li dirà repte superat, passa al repte 2. D'aquesta manera hem pogut fer el breakout, una activitat que abans la fèiem presencialment i amb la pandèmia vàrem haver de passar-la virtualment, ara la mantenim d'una manera presencial, però tipus breakout. Seguim. A continuació, hem utilitzat elements de H5P. En aquest cas, vos presentam el cronograma, que se diu timeline. Llavors, aquí el que hem fet ha estat posar cada dia de classe què farem a la classe, què ha de preparar per la següent classe l'alumne i què ha de dur preparat per a aquella classe. Aquí tenim les 3 coses que farem, què he de dur preparat i què he de preparar per la següent classe. I així podem veure classe a classe què és el que farem. L'únic problema que hem trobat amb aquest cronograma és que sempre que tu hi vas,
surt des del principi i llavors has d'anar cercant el dia en què te trobes. Per poder solventar això, el que hem fet és cada setmana anem llevant aquella setmana, de forma que l'alumne se trobi la setmana corrent en la que està, i a baix hem ficat aquí el cronograma complet. En lloc d'inserir-lo, ho hem fet com a recurs. D'aquesta manera, si qualque alumne vol saber les setmanes passades com han anat les classes, doncs ho pot veure. El següent recurs que hem utilitzat ha estat un llibre interactiu. Els alumnes, quan accedeixen a la nostra presentació de l'assignatura, accedeixen per aquesta pàgina i clicarien aquí on posa lectura. A continuació, veus aquí que a l'esquerra surt tot un índex de tot el que poden trobar dins aquest recurs. Llavors, el que hem fet, com veus, per exemple, en aquesta pàgina que veus, és posar unes fotos nostres i hi ha un àudio on ens presentam. Després, a una altra, d'acabar l'assignatura, podeu veure que hem posat un vídeo extern. Després, hem seguit utilitzant recursos on hem posat, per exemple, un vídeo que nosaltres hem fet de com va l'assignatura i l'hem posat aquí i quan cliquen se posa en marxa. Què més hem utilitzat aquí de dins? Hem utilitzat també com si féssim diapositives i en aquestes diapositives, per exemple, també hem posat un vídeo fet per nosaltres explicant les coses. Per tant, podeu veure que tenim diferents recursos. Els vídeos, normalment, els àudios, se posen en marxa simplement canviant de full del llibre i així hem pogut fer la presentació, de manera que l'alumne sempre pot anar a mirar aquella part de la guia docent que no li ha quedat clara en quant a avaluació, en quant a metodologia que seguim, etc. Preparats per continuar? Anem al següent recurs. El següent recurs que hem utilitzat ha estat un vídeo interactiu. En aquest vídeo, agafat externament, el que hem fet ha estat posar-li preguntes. És a dir, de manera que l'alumne, quan arriba en aquesta pregunta, li surt aquí que hi ha una pregunta. Ell pot clicar, veure la pregunta, contestar, verificar si la resposta és correcta o no i continuar visualitzant el vídeo. En el final del vídeo, hem posat un quadre de diàleg resum. Aquest quadre de diàleg resum permet posar diferents afirmacions on l'alumne ha de posar quines són les correctes. Si posàs la correcta o incorrecta, en aquest cas ho visualitzaria. En acabar el vídeo, ens surt tot el que ha fet, les respostes, la puntuació que ha fet, i ell ho pot veure i ho pot revisar. Finalment, comentar-vos on podem anar per introduir aquests elements. Si estem a la nostra assignatura, si anem en el botó de dalt de l'esquerra i on anem a baix de tot, podem veure el banc de contingut. Aquí en el banc de contingut hi ha un botó que diu Afegeix i aquí és on podem agafar tots aquests recursos d'H5P. Vos animam a que empreu creativament Moodle. I si teniu qualque dubte, ja sabeu on trobar-nos. Moltes gràcies a tots.